Per primera vegada a tot el món la població urbana supera a la població rural, és a dir, més del 50% ja està a les ciutats, i això és una dada que no havia succeït mai des de que tenim dades, diguem-ne. Per tant, aquesta és una realitat que hem d'afrontar, i la pregunta seria, doncs com ho fem, no? És a dir, i sobretot el per què necessitem, que és el motiu també pel que estic aquí, per què necessitem aquest diàleg i aquesta cooperació entre el món urbà i el món rural. No? Trobem aquesta lògica que ha de fer que, evidentment, les ciutats continuïn sent tractores des del punt de vista de l'economia, però en el que aquest espai rural també es converteix en un espai central, en un espai de centralitat i en un espai, diguem-ne, complementari a l'espai urbà per prestar tota una sèrie de serveis que són imprescindibles i sense el qual les ciutats no aconseguiran el seu repte al voltant de la sostenibilitat. Penseu que les ciutats estan consumint en aquest moment el 75% dels recursos del planeta. Que en aquest moment la mitja de quilòmetres que ha de fer una persona que viu al medi rural per anar fins a un servei públic, per arribar a un servei públic, són de l'ordre de 20 quilòmetres de mitjana. Però la diferència de renda entre un municipi de les persones que viuen en municipis de menys de 1.000 habitants i els que viuen en municipis de 500.000 habitants, estem parlant de 42 punts de diferència. És a dir, de cada 3 pobres, un viu al medi rural. Per tant, si això hi afegim, doncs, el problema de la masculinització, més del 75% dels municipis del nostre país hi ha més homes que dones, i després un envelliment obvi de la població, que encara és més greu a les zones rurals, doncs tenim la tormenta perfecta. Aquí hi ha un problema també de qualitat democràtica del país. És a dir, no podem tenir un país amb persones que viuen a 2 o 3 velocitats diferents. No? Gent que té totes les oportunitats, gent que en té alguna i gent que no en té cap, bàsicament pel codi postal, pel que determina el codi postal d'on ha nascut. Perquè, efectivament, el tema econòmic, el tema del desenvolupament econòmic d'aquests territoris és clau, no? I acompanyat amb això, doncs, lògicament, hi ha d'haver-hi també un context de prestació de serveis, com deia abans, i d'estructura social, que sigui un marc amable perquè també les dones i els joves hi puguin veure interès, i puguin tenir-hi oportunitats. Les dones han marxat dels pobles fonamentalment perquè eren espais, territoris hostils per la dona. I ho hem de dir amb tota la claretat, diguem-ne. Per una dona viure en un poble era d'entrada una limitació molt important, a vegades dels seus drets com a dona o fins i tot de la seva privacitat, etc. No? I la conciliació, doncs, de la seva condició de dona amb la condició de mare i amb la condició de voler tenir una projecció vital, doncs, i una professió, això, doncs, era realment complicat. És a dir, el 75% de la inversió en innovació a Espanya és pràcticament destinat a Madrid i Barcelona. Bueno, és on hi ha els grans centres d'investigació i, per tant, són els que absorbeixen tots aquests recursos. Per tant, necessitem la solidaritat de les ciutats. Per tant, hi ha tota una sèrie de circumstàncies, d'externalitats que les ciutats s'estan generant que fan que molta gent vulgui optar també per una altra forma de vida, per un altre model de vida. I això és pel que nosaltres hem de treballar i per donar aquestes condicions i que, per tant, en definitiva, que els nostres pobles i viles continuïn tenint futur perquè les necessitem més que mai. Gràcies.